Hola, benvinguts al meu canal. Jo sóc Àurea i en el vídeo d'avui us porto un maquillatge, és aquest que porto avui, seguint un tutorial de YouTube. He agafat un vídeo de YouTube i he anat seguint els passos que la noia segueix per fer aquest maquillatge. Us deixo l'enllaç al vídeo aquí baix i anireu veient alguns clips per anar seguint els seus passos i a veure si què veieu, si s'assembla o no s'assembla. He utilitzat la mateixa paleta, el que no he utilitzat el mateix és el llapis d'ulls, tota la resta més o menys. Intento seguir, òbviament, pinzells i tot això. Ella no diu què utilitza, així que jo he utilitzat més o menys els que deia que tenia semblants als que ella ensenyava, però bueno, al final, més o menys, crec que me n'hem sortit força bé. Així que, si voleu saber com ho he fet, us deixo amb el vídeo. Primer de tot dic que sento si hi ha una mena de rumor de fons, és que fa una calor que de veritat és que no es pot ni viure i tinc aquí baix el ventilador per a veure si... Ja el tinc al mínim perquè no faci gaire soroll, però és que si no, no puc ni respirar de la calor que fa. En el vídeo de la setmana passada ja vau veure swatches de la paleta. Està fet tot amb aquesta paleta d'aquí, la Born to Run de Urban Decay, que és aquesta preciositat d'aquí. O sigui, uau! Començo amb el to Baja per marcar la conca de l'ull. Amb aquesta ombra d'aquí, que és la Hellride, que és un bordeus... Uah, és que són totes impressionants, la veritat. Acabo de marcar la conca. I ara, amb l'ombra Breakaway, donaré llum a l'arc de la cella. I ara, amb l'ombra Punk, intensificaré la zona externa i la parpella inferior. I ara, amb l'ombra Ignite, a tot el que és la parpella mòbil. O sigui, veieu quanta brillantor té, no? Quanta shimmer, quanta purpurina, quanta... d'això té. Aquestes ombres normalment acabes brillant per tot arreu i... O sigui, atenció, ni una. I mira que n'he posat, És que res, no ha caigut res de res de res. Uau! I amb l'ombra en jet, per acabar d'intensificar a la parpella. Ara ella es marca la línia d'aigua amb un llapis d'Urban Decay lila. Jo no el tinc aquest, tinc aquest altre de Kiko, d'una edició limitada. Com veieu, també és lila.
és el que tinc més semblant al que utilitza ella. També us dic que no pigmenta com pigmenta el seu, I amb aquesta ombra d'aquí, la Guilt Trip, segellarem lleugerament el llapis i l'intensificarem a la meitat externa de l'ull. I ara amb aquesta ombra d'aquí, la Wild Heart, doncs la resta de la parpella inferior, però ben arran de la línia de pestanyes, inclús una mica per dintre de la waterline. Inclús en posem una mica al llagrimal. Té un petit eyeliner amb aquest eyeliner, també de Kiko. Ell el fa molt petit, just la meitat de l'ull. Risso pestanyes i màscara de pestanyes tant a les pestanyes superiors com inferiors, i aquesta és la Perversion d'Urban Decay també. Seria el look acabat. La veritat és que la qualitat de la paleta és impressionant. O sigui, si al final llegeixes o veus vídeos per YouTube i et diuen que la paleta és molt bona, tot el que tu vulguis, i veus que pigmenta bé, però, jolín, quan la proves, a veure, barata no és, 49 € em sembla que va valdre. Sí, barata no és, però és que s'ho val. O sigui, com veieu, és que la pigmentació és altíssima. M'he quedat flipant. Mai havia tingut una paleta d'aquestes qualitats, d'aquestes marques així com més high cost, més cares. I la veritat és que, sí, valen la pena. Bé, i fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat. Si és així, doneu-li m'agrada. Subscriviu-vos al botó vermell que hi ha aquí baix i deixeu-me a baix a comentaris què us ha semblat el look. Si creieu que s'assembla a l'original, us deixo l'enllaç del vídeo original amb el que m'he inspirat a baix a la capsa d'informació, i per aquí dalt pot ser que també surti. Digueu-me què us sembla. Jo la veritat és que el trobo espectacular i a l'octubre tinc un casament i no descarto fer una cosa així. Ja ho avanço ara. Així que guai. I res més, jo us deixo i fins al pròxim vídeo. Adeu!